Hola gent, benvinguts al vídeo número 20 d'anglès amb accent obert. Avui veurem noms catxondos de negocis. Comencem amb aquest Fish and Chips. Els Fish and Chips són uns locals de menjar ràpid molt típics del Regne Unit, on s'hi serveix, tal com el seu nom indica, peix i patates fregides. El nom d'aquest Fish and Chips fa referència a aquesta pel·lícula Finding Nemo. El verb to find vol dir trobar o intentar trobar alguna cosa i Nemo és el nom del peix protagonista de la pel·lícula. Doncs en lloc de Finding Nemo, Frying Nemo, fregir en Nemo. Anem ara a una laundry, una bugaderia. En aquest cas, el nom fa referència al llibre i pel·lícula The Lord of the Rings. Literalment, el senyor dels anells. Treure el sabó de la roba, esbandir, en anglès és el verb i també el substantiu rinse. I la bugaderia es diu The Lord of the Rings, el senyor de l'esbandida. I ara, perquè ningú digui que no faig material propi, que ho agafo tot d'internet, doncs sortim a fer-nos o a fer-nos les ungles. Ens trobem a la ciutat de Mataró i darrere meu tinc aquest local de manicura que s'anomena Holy Nail. Nails o fingernails, com molts sabreu, vol dir ungles. Holy vol dir sagrat o sant. Per exemple, l'Esperit Sant en anglès s'anomena The Holy Ghost o The Holy Spirit. La Sagrada Família, en anglès, The Holy Family, etc. Per tant, Holy Nail vol dir ungla sagrada o ungla santa. Ara bé, nail no només vol dir ungla en anglès, també vol dir clau, no clau d'obrir la porta, sinó clau de clavar. I aquí està la gràcia del nom. Els claus amb els quals van crucificar a Jesucrist, que en català s'anomenen claus de la creu, en anglès es diuen Holy Nails. Molt bo! Doncs apa, des de la capital del Maresme tornem al plató. El plató, dic, és el menjador de casa meva. Anem ara a Kingston, la capital de Jamaica, on en Usain Bolt, l'home més ràpid de la història, té un bar musical ambientat amb tot de coses sobre atletisme. Música i atletisme. Com es diu el bar? Es diu Tracks and Records. Ho podeu veure a la part de dalt de la imatge. Per una banda, un track en un compact disc és una cançó. I d'altra banda, records vol dir discos. D'altra banda, track és una pista d'atletisme, s'anomena running track. I records és el que té en Usain Bolt, que té el rècord mundial dels 100 metres llisos, 200 metres i relleus de 4%. Tracks and Records, un nom super ben trobat. I acabem amb aquesta foto que em va enviar el meu germà des de les Filipines, una perruqueria canina que s'anomena Dirty Harry. Molts de vosaltres recordareu les pel·lícules dels anys 70 i 80 d'en Clint Eastwood, que en espanyol es deien Harry el Sucio. El seu nom original en anglès era Dirty Harry. I la perruqueria d'animals es diu Dirty, brut, Hairy, pelut. Abans de plegar, secció de crítica literària perquè m'he llegit aquest llibre, Of Mice and Men, d'en John Steinbeck. El 99% dels plurals en anglès acaben amb S, però aquests són dos plurals irregulars. Mice, ratolins, és el plural de mouse, i men, homes, és el plural de man.
De ratolins i homes, literalment. La traducció catalana del llibre es titula Homes i ratolins. En John Steinbeck és un escriptor americà que va guanyar el Premi Nobel de Literatura el 1962. El seu llibre més conegut és The Grapes of Wrath, el raïm de la ira. Què m'ha semblat aquest llibre? La major part del llibre no és res de l'altre món, però té un final molt impactant. Malgrat no ser una història real, el final et deixa molt xocat. Val la pena empassar-se tot el llibre per aquest final tan impressionant? Home, és un llibre curtet, 120 pàgines. Una dificultat que té el llibre és que quan parlen els personatges fa servir una ortografia molt col·loquial, molt fonètica. Per posar només un exemple, en lloc de dir full of, diuen fulla. Hi ha frases que te les has de llegir 2 o 3 vegades per entendre-les, però quan parla el narrador no té més dificultat que qualsevol altre llibre. La nota que li poso a la part final del llibre, un 10. La resta del llibre, un 6, un 8 de mitjana, an 8 in average. Vinga, gent, ens veiem amb el vídeo dels Oscars. Subscriviu-vos al canal, que és gratuït.